A Cardedeu, diferents organitzacions i partits polítics, com Esquerra Republicana i la CUP, han convocat a les 8 del vespre una concentració de rebuig a la monarquia. Sota el lema «Els països catalans no tenim rei», unes 300 persones han reivindicat la República Catalana. Durant la concentració de Cardedeu, s'han cremat retrats de Felip de Borbó com a mostra de rebuig al nou monarca. L'estat espanyol està en crisi i les seves institucions estan en fallida, amb la qual cosa, des de Catalunya i des d'Esquerra Republicana, doncs, volem sortir al carrer per defensar el que és nostre, que és el nostre procés cap a la sobirania. Ens en alegrem que, en tot cas, a l'estat espanyol, els espanyols vulguin evolucionar cap a la república, però el nostre procés és cara al 9 de novembre i decidir el nostre futur. Aquestes mostres de refús al cap de l'Estat s'han repetit de manera simultània al llarg i ample del territori. Un tro, doncs, que ve acompanyat d'un ampli descrèdit.